Segona fira de la tomata de penjar d'Alcalà de Xivert. Els dies 18 i 19 d'octubre, vine a Alcalà de Xivert a disfrutar de la gran mostra de productes autòctons com l'oli d'oliva, cítrics, ametlles i la gran protagonista de la fira com és la tomata de penjar d'Alcalà de Xivert, distingida amb la marca de qualitat de la Comunitat Valenciana. Segona fira de la tomata de penjar d'Alcalà de Xivert. Els dies 18 i 19 d'octubre. Consulta la programació a la pàgina web de l'Ajuntament. Alcalà de Xivert.es. És un missatge de l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert-Alcossebre.